Aquí intentaré, a través de l'art i a través d'un llibre que us aconsello molt, molt, que és el del Jean-Pierre Vernant, Los orígenes del pensamiento griego. És un llibre petit i Vernant és un dels grans autors estudiosos del món grec. Philos és l'adjectiu possessiu al seu, i això és com l'utilitza Homer. Hi ha una deessa que es diu Filia, que és la deessa de la unió, que és la deessa oposada a Eris, que és la deessa de la discòrdia. Per tant, Philos, el seu, Filia, unió. Això és el que vol dir Philos. Sophos és el que nosaltres entenem ara per polític. Tales, Anaxímenes, Anaximandro, Parmènides, Plató, Aristòtil, tots van ser polítics. Què és el que més o menys intentarem veure aquí? Com l'origen de la filosofia té molt a veure, està molt vinculat amb el tipus d'estilemes, el tipus de característiques de l'art grec. Però per això necessitem fer breument una revisió dels orígens de la filosofia, una petita història. Fins a l'any 2000 no podem parlar de la separació Orient-Occident, hi ha una gran continuïtat des de, diríem, tot el que és el sud d'Europa fins al sud d'Àsia, pel que fa a cultura, pel que fa a mentalitat, a art, etc etc etc. Quan es produeix la ruptura, o la primera ruptura important entre aquests dos mons? Parèntesi, penseu que la paraula Orient l'hem inventat els occidentals. Per a què? Per a diferenciar-nos. I per tant, totes aquesta mena d'elements d'exclusió, ells són diferents, vull dir, això és un invent cultural nostre, no hi ha tantes diferències ni molt menys. A l'any 1900 sí que hi ha un element important, que és l'arribada d'una sèrie de pobles en la Mediterrània, entre ells arriben els aqueus, els que es posaran en el Peloponès, al sud de Grècia, i una de les ciutats importants serà Micenes. És una estructura militar on hi ha un rei, aquest rei se l'anomena Ànax, aquest rei està basat el seu poder en un exèrcit i uns escribes. El poder militar i el poder de les lleis basat en un tipus d'escriptura que serà el lineal B. Això passava al 1900. Per tant, tenim una estructura que es reparteix per tot el Peloponès, al sud de Grècia, Ulisses seria un altre d'aquests reis aqueus. A partir del 1100 hi ha una nova onada que arriba a Grècia, que és la coneguda amb el nom dels pobles del mar, la baixada dels doris, els eoris, els jonis, en el cas de Grècia. A la part de Turquia baixaven els hitites, els amorrites, etc. A la part d'Itàlia els etruscs. Vull dir, per tant, hi ha tot un descens de poblacions de centre Europa cap al sud. Què va passar a partir del 1100? A partir del 1100 s'entra en una etapa que s'anomena més o menys etapa fosca, perquè tenim poques dades en el cas de Grècia, ja que fins al segle VIII no apareix el primer text, el primer element important, que serà la Ilíada. És a dir, des del 1100 al segle VIII tenim un gran buit documental en la història de Grècia. Aleshores, quina serà la repercussió que trobarem a partir del segle VIII? Que el que s'ha acabat és la monarquia. És a dir, que allò que en principi a Grècia, a partir del 1900 i sobretot en el 1100, tenia un sistema monàrquic, en el segle VIII, no sabem com, perquè no coneixem les dades, trobem que la monarquia ha desaparegut. I per tant, cal muntar un altre sistema. I el que intentarem explicar ara serà com es munta aquest sistema, quines són les característiques, qui hi participa. Per tant, si ja no hi ha rei, qui pot imposar la veritat? Qui pot dir les coses que són? Qui pot mantenir el tipus de lleis? Si hi ha rei, tenim l'exèrcit, tenim els escribes. Si no hi ha rei, quin és el sistema que pot imposar-se? I sobretot, si no hi ha rei, qui discuteix i sobre què? Doncs bé, la idea que m'agradaria que traguéssiu d'aquí és que, si no hi ha rei, a Grècia, i només a Grècia, es van trobar, i no a Atenes, sinó a les colònies, a les illes de la Mar Egea, a les illes de la Mar Adriàtica, al sud d'Itàlia, la Magna Grècia, a Turquia, Milet, etc etc, una sèrie de senyors que es van posar a discutir sobre qui podia manar. I comandament, en grec es diu arché, que alguns també tradueixen com a principi. No, el que discutien era qui pot manar, qui és el que pot constituir un tipus d'estat, un tipus de societat, qui pot fer les lleis. Doncs bé, la gent que discutia per intentar establir un nou model d'estat, perquè el model monàrquic ja no funcionava, i ara veurem per què, se'ls deien sofos. Per tant, un savi és el que actualment en diem un polític. I quina finalitat discutien?
per intentar trobar una unió d'interessos entre interessos discordants. Hi havia aristòcrates, hi havia gent dedicada al comerç, hi havia esclaus, hi havia... Qui pot organitzar tot això? Doncs bé, el que intenten és trobar una concordança, una unió. I unió es diu filia. Què és la filosofia? És el debat, és la dialèctica per crear un estat. És la dialèctica per crear una societat que conformi a la gent que hi participa. Aristòtil té un llibre que es diu La Constitució d'Atenes, té un llibre que es diu El Polític. Plató té la tira de llibres, entre ells La República. És que no hi ha ningú que no s'hagi dedicat a temes de política activa. Recordeu que Marx deia en la tesi 11a a Feuerbach: fins ara els filòsofs s'han dedicat a interpretar el món, el que cal és transformar-lo. Marc històric. Això seria el Palau de Cnossos. Clar, si us hi fixeu una mica, veurem com es passa de l'estructura urbana de Creta, Micenes i Grècia, i amb simple l'estructura urbana queda clar que l'estructura política realment ha canviat. Com l'urbanisme del poble és un clar reflexe de les classes socials. És a dir, si hi ha plaça, per què hi ha plaça? Si hi ha església, per què hi ha església? Si el cacic del poble viu a aquell lloc, per què viu en aquell lloc? És a dir, com l'urbanisme no és més que reflex de... Fixeu-vos-hi actualment, què hi havia en el centre de la ciutat grega? Hi havia l'àgora, el lloc de debat, de discussió. Què hi ha en el centre de les ciutats medievals cristianes? L'església. Passem de la discussió, del debat, de l'obertura, a el dogma, la creença, la fe. Què hi ha a les ciutats actuals en el centre? Cort Inglés i bancs. Qui mana? Qui manava? Aquí teniu el Palau de Cnossos, hi ha un rei, es diu Minos, té tota una sèrie de magatzems, centralitza tot el poder, centralitza l'economia, centralitza el comerç, per tant, l'art és un art palatí que emana dels interessos i les necessitats d'aquesta monarquia i dels seus escribes. Algun exemple del Palau de Cnossos: hi ha un rei, hi ha uns escribes, a Creta no hi ha exèrcit, perquè el ser una illa no els hi cal, el que sí que tenia era una flota molt important. Hi ha el mite d'Ariadna, que reflecteix molt bé tota aquesta situació. Bé, aquestes són algunes de les pintures, realment fetes la majoria malbé per un dels arqueòlegs, Siríbans, que va començar a pintar i a refer i a reconstruir com li va petar i va destrossar pràcticament tot, que és com es feia abans les coses. La pregunta és, quan parlem de mites, quan parlem de religió, quan parlem de creences, d'on surten? Per què surten com surten? D'on emanen? Què pretenen? Què busquen? Fixeu-vos-hi, l'època medieval, i ho diu Sant Tomàs d'Aquino, Déu que va crear el món ha creat per a cada un de nosaltres un lloc. Per tant, tots ocupem el lloc que Déu ha volgut. Per tant, si algú de nosaltres que ha nascut pobre vol fer-se ric, va contra la voluntat de Déu. Perquè si Déu l'hagués volgut fer ric, ja l'hagués fet néixer ric. Clar, si t'arribes a creure això, li pots fer el que vulguis. Aquí veieu una mica l'estructura del que seria un palau d'aquests de Cnossos. Bueno, aquest és el de Mari, però és igual, el de Cnossos és tres quarts del mateix, un pati central, tot de magatzems, ja es veu una mica, per tant, el plantejament i la situació. Què passa en aquest moment? Hi ha una ruptura, com hem dit, cap a l'any 1900, aproximadament, a l'Àsia Menor arriben els hetites i tenen un element, tant els que arriben a Grècia com els hetites, un element comú, que és el cavall. Encara que sigui anecdòtic, d'aquí sortireu amb la idea de que l'origen de la filosofia està en el cavall. Per què? Una cosa és la lluita de soldats allà amb un bastó i un escut, i l'altra cosa és una lluita amb guerrers que van a cavall, els hoplites, que ja necessiten una formació, necessiten uns recursos per cuidar el cavall, necessiten un armament adequat per anar a cavall, necessiten, per tant, un món diferent d'arreplegar pagesos i que vagin a lluitar. Aquí veieu un segell de Micenes amb el tema del cavall, d'una cacera, cavall vol dir també carros. Vol dir, hi ha tota una estructura i una organització, estan molt presents en aquesta època. En alguns temples, en aquest cas de Zeus a Olímpia, la figura central representa Zeus, però aquí a la dreta veiem un cavall que està precisament, fixeu-vos-hi, a la mateixa altura pràcticament que les humenys divines. Bé, aquí explica el tema de l'Enonau.
Doncs aquest poble, que eren els aqueus, entra en contacte amb els minois, amb Creta, i es produeix una mena d'influència mútua, i a partir d'aquí veiem com carros i cavalls, aquesta Creta, recordeu, dèiem, no tenia exèrcit, només una flota, en canvi aquesta mena d'estructura, que al final acabaran invadint Creta, ja exigeix un nou tipus d'aprenentatge, cal portar el cavall, cal portar el carro, i després tenir molts carros i molts cavalls per concentrar-los en alguna plana o en algun lloc per dur a terme alguna guerra. Per tant, en el fons, què estem parlant? L'existència de carros, l'existència de cavalls, l'existència d'un exèrcit d'aquestes característiques obliga a pensar en un estat molt centralitzat. En canvi, un grup de pagesos amb forques i tal, bueno, pot sortir de qualsevol desbandada i no necessitem aquest tipus d'estructura. Doncs bé, aquesta força militar és la que va dominar Creta, la que va conquerir Creta, va ocupar el Palau de Cnossos, el va destruir i a partir d'aquí apareix, diríem, la cultura micènica. Aquí teniu el mapa, de color més o menys ataronjat, seria la influència de la cultura minoica, centrada, Minos, amb cretenc volia dir rei, on hi ha el Palau de Cnossos, etc. I la cultura micènica és aquesta línia més de porpro, més lila, la ciutat més coneguda és Micenes, Micenes, Corinte, Argos, etc. Serien les ciutats importants del període. Què passa aleshores en aquesta nova etapa d'època micènica? Bé, a nivell social, seguim amb una estructura de centrada en el palau, el rei, l'ànex, és el que ho mana tot, no hi ha comerç privat, no hi ha iniciativa privada, ell té el càrrec, l'exèrcit, i ell domina els escribes. Els escribes escriuen amb un llenguatge lineal B, que ja recorda més o menys el grec, el lineal A, que es parlava a Creta, encara no està desxifrat, i aquest rei també té una casta sacerdotal, nombrosa i potent, i per això hi ha els grans déus, són d'aquesta època. L'economia, com dèiem, no hi ha lloc pel comerç privat, la propietat pot ser individual, però fonamentalment és del rei, i el règim polític és una monarquia. Això seria la monarquia micènica, aquest seria la ciutat, recorda molt el palau de Creta, per tant segueixen una estructura centrada en el palau, a base de magatzems, on recullen l'excedent, amb l'excedent es paguen els serveis als escribes i a l'exèrcit, per tant tenen una estructura similar. Potser el palau de Cnossos, la diferència amb el de Micenes, és que el de Cnossos no té muralles, perquè com que està en una illa i no rep invasions, no li calen. En canvi, fixeu-vos-hi en el de Agamemnon, el de Micenes, que té diversos nivells d'emmurallament fins a emmurallar el clos central del Palau Reial, el Mègaron micènic. Què passa aleshores quan al 1100 baixen tot de pobles, els eolis, els jonis, els doris? Doncs el que passa és que, com que Grècia és un país pobre, és un país sense recursos, és un país que no té grans planes al·luvials per dedicar a l'agricultura, no té pràcticament rius, la gent que va baixant està creant un problema de superpoblació i la gent comença a migrar. I emigraran cap a les illes de l'Egea i de l'Adriàtica, cap a la costa turca, cap al sud d'Itàlia. Arribaran fins a Espanya, Púries i companyia. Per tant, Grècia deixa de ser la península per passar a ser tota la Mediterrània Nord. Quina és la situació pensant des d'on venim? Venim d'un rei, amb un exèrcit amb cavalls, amb uns escribes, que dominaven un territori molt concret i petit, Micenes, Ítaca, Corinta. Ara tenim tota la Mediterrània. Quin rei i amb quins cavalls pot arribar a dominar tota aquesta franja del Mediterrani Nord? Per tant, el que provoquen, de fet, les grans onades migratòries és la destrucció d'un sistema de monarquia centralitzada que pugui arribar a dominar tota la Mediterrània, tot un territori que, a més, són illes, està molt fragmentada. La desaparició de la monarquia és la que generarà un problema polític. Què fan i com s'organitzen els que han marxat de la península? Aquest serà, diríem, la conseqüència més important. Desapareix l'ànec, desapareix les figures religioses, la casa sacerdotal, i per tant ens trobarem en què, si fins ara el rei i els sacerdots eren els que manaven, els que imposaven les lleis, a partir d'ara la idea és qui pot dominar, qui pot controlar, qui discutirà què fem amb la nova situació en la que ens trobem a les colònies. Doncs aquests que discuteixen això és el que en direm filòsofs. Tots els filòsofs presocràtics, tots,
van ser alcaldes, per entendre'ns, per dir-ho en termes col·loquials, de les seves polis. Tots van participar activament en l'organització social i política de les seves ciutats. Per tant, característiques d'aquesta nova situació. I fixeu-vos en la diferència respecte a la resta del món. Quan això passava al nord de la Mediterrània, què passava a la resta del món? Estem en el segle 6-5 abans de Crist. Confuci, Gautama, Upanixat, els profetes jueus Isaías i Ezequiel i Jeremies. És a dir, quan aquí entrem en un procés de secularització, en un procés de laïcització, en un procés de plantejar-nos la vida política, a la resta del món estan sortint les grans religions, les grans filosofies místiques. Aquesta és la gran distància i diferència entre el món grec i la resta del món. No que sigui millor, és diferent. Per tant, aquest primer element de secularització. Fixeu-vos-hi, a Grècia no hi ha sacerdots, no hi ha casa sacerdotal, no hi ha Bíblia, no hi ha textos. A Atenes hi havia tants temples a tots els déus i n'hi havia un, el déu desconegut, per si se n'havien descuidat algun que no s'enfadés. Secularització, racionalització. Fixeu-vos-hi, Hesíode té un llibre que es diu La Teogonia, que és ordenar els déus. Quin va ser primer? Qui va venir després? Quins fills té? Quins nets té? Per tant, el que es produeix és un procés de, com que hi ha un procés de secularització i laïcització, hi ha un procés de racionalització. És a dir, ordenem. Per què ordenem? Perquè estem en una situació diferent. Estem en un món en què a les colònies hi ha grups socials molt diferents que lluiten per aconseguir la supremacia. I per tant hem d'ordenar aquest cos humà, hem d'ordenar aquesta societat. I per tant ordenem els déus, ordenem-ho tot. I aquesta ordenació és el que en diem racionalització. És a dir, per primera vegada s'intenten posar ordre a les lleis. Fixeu-vos-hi que a les assemblees hi ha dos grans idees, la isonomia i la isagoria. Isonomia, igualtat davant la llei. Isagoria, llibertat de parla. Tothom podia parlar, menys esclaus i dones. Tampoc idealitzéssim ara el món grec. Mentre a les altres civilitzacions es posava en vigor les espiritualitats, aquí estàvem entrant en aquest tipus de procés. I com aquesta racionalització es concreta amb l'art? A través d'un procés de geometrització. La geometria és abstracta, és racional, és ordenada i, per tant, és lògic que en el món grec l'art que es faci en aquesta època sigui un art basat en aquests principis. Què implica, per tant, l'aparició d'aquesta nova estructura que en diem polis? Implica, primera, no hi ha rei. Segona, tothom, dones i esclaus no, pot discutir. Fixeu-vos-hi que la democràcia grega té un element que és molt interessant. No hi havia llum elèctrica. Per tant, quan durava l'assemblea? De sol a sol. S'havia de votar sempre abans que el sol es pongués. I aquell que havia proposat la proposta és la que li havia de... si li encarregava que la dugués a terme. La importància de la paraula. Recordeu que la paraula mite en grec vol dir paraula, igual que la paraula logos. Segona o tercera, caràcter publicitari d'aquest debat, el que us deia, isogoria, isonomia, isogonia, igualtat davant la llei, igualtat de parla. Tothom pot parlar i s'exigeix que es posi per escrit. Per què? Perquè ningú pugui dir no, no, això no s'ha dit una altra cosa. No, no, lleis escrites, és l'altra gran reivindicació. Per tant, fixeu-vos-hi, és el moment en què hi ha el canvi de l'oralitat a l'escriptura. L'oralitat dona lloc als mites, en canvi l'escriptura dona origen a la filosofia. Puc consultar el que està escrit, ho puc citar, ho puc rebatre. En canvi, el discurs oral es perd en el vent. I en el discurs oral no puc dir, ei, repeteix el que has dit fa 5 minuts. En el text escrit puc girar pàgina enrere. És a dir, fixeu-vos-hi que totes les religions del llibre apareixen ara. I per això els grecs recuperen via fenicis l'escriptura. I l'escriptura serà un derivat del lineal B més els fenicis. Doncs bé, això de posar-ho tot en comú, al mig de tothom perquè ho discuteixin, en grec es diu estomeson, és a dir, al mig, o estokoinon, posar-ho en comú. Veurem que l'art grec és l'intent de posar les obres d'art al mig i en comú. I sense això no entendrem per què l'art grec és com és. Aquí teniu un mapa on podeu veure d'on són origen dels filòsofs. I fixeu-vos-hi que d'Atenes només hi ha Sòcrates i Plató.
La resta són de fora. Vull dir, és aquesta estructura la que ens permet pensar de dir la gent que va arribar aquí, com es va organitzar? Fixeu-vos-hi que les polis neixen a les colònies, no neix a Atenes. Tales és de Milet, que el teniu aquí a la dreta, a la costa de Turquia, damunt de Rodes, igual que Efes, Heràclit, Anaxàgores, Demòcrit, Protàgores, per allà dalt al nord, Aristòtil, ens ve d'Estagira del nord, els que venen de la Magna Grècia, Parmènides, Zenon. Fixeu-vos-hi que d'Atenes només hi ha Sòcrates i Plató. Per tant, quan neix la filosofia? Quan hi ha la gran migració cap a la Mediterrània. De què tracta la filosofia? D'organitzar aquestes comunitats en aquests nous pobles que anomenarem polis. El que fan els presocràtics és, com que no tenen altre mecanisme de referència que la naturalesa, miren com és la naturalesa per aplicar-ho al contingut humà, per aplicar-ho a la societat. No són físics, són polítics. És a dir, són individus que el que pretenen és trobar aquesta unió d'interessos diferents entre la gent que ha emigrat en aquestes colònies. El fet de que filia vulgui dir unió és perquè és una deessa, i és la deessa oposada a Eris, que vol dir discòrdia. I per tant, aquesta dialèctica per trobar precisament una unió és el que estem nosaltres dient que és l'origen d'aquesta filosofia. Fixeu-vos-hi, en canvi, com és una ciutat grega. Comparem-ho amb el Palau Minoi, comparem-ho amb el Palau Micènic, en canvi veiem aquí d'entrada una cosa que ens sorprèn. No hi ha edificis de rics i de pobres. Tots són iguals, excepte els dedicats a la vida pública. Els temples, l'àgora, el gimnàs, etc etc. Estructurat, planta hipodàmica, racionalització, geometrització, és a dir, aquesta planta grega, que és la que ens dona a nosaltres l'eixample, és precisament fruit d'aquest tipus de context en el qual neix la filosofia. I fixeu-vos-hi ara amb el tema de l'Acròpolis. Això són els propileus, una biblioteca, aquí el temple d'Atenea Nike, que ara el veurem, i la pregunta és per què el Partenó no està posat recte, està de canto. Per què? Per on s'entra en el Partenó? On és la porta? No hi ha porta d'accés. Tant pots entrar per la dreta, per l'esquerra, per darrere, no té sentit. No hi ha frontalitat. I quan arribes a l'Acròpolis, veus una part del Partenó i una altra part, i saps que aquesta i aquesta són exactament iguals a les que veus. Ho han posat en el mig, perquè tu ho veguis, ho contemplis. És a dir, és un art del Pèrcipi, és un art del Sevist. I tot ho fan amb la idea de, precisament, que tothom tingui accés a tot. Aquest seria el Partenó típic, l'interior on estava l'estàtua de la deessa. Recordeu que Partenó vol dir Parthenos, vol dir verge, i per tant Partenó vol dir el lloc on es reunien les verges per celebrar el ritual. Aquests serien alguns dels elements típics del Partenó. Fixeu-vos-hi, l'estereòbat, la part de baix, i el fris no són rectes, perquè si fossin rectes quedarien com un rellotge de sorra. Estan una mica ondulats, 11 centímetres té aquesta curvatura, la fletxa té 11 centímetres, perquè es vegi recte. Les columnes no són iguals, estan una mica inclinades cap a dins i cap a dins, de manera que quan t'hi apropes doni una sensació de perspectiva d'una escenografia increïble. Les columnes de l'extrem, com que reben més llum, perquè en reben per una banda i per una altra, són més amples, perquè si fossin igual de primes que les altres, es veurien més primes. Tenen una estructura que no és recta, sinó que a una cinquena part del terra són més amples. Per què? Per donar la sensació de que suporten un pes. I al suportar el pes s'han fet una mica gruixudes per la banda de baix. Cada columna té com a eix a dalt un tríglif. Tríglif és una motllura amb tres talls, que vindria a ser les bigues de fusta, perquè un temple grec de pedra no és més que un temple de fusta passat a pedra, i per tant reprodueixen els elements de fusta. Els tríglifs són les bigues. A sota dels tríglifs hi ha uns puntets que se'n diuen les gotes o túmuls, que són les claus de les bigues. Entre tríglif i tríglif hi ha una mètopa. Les mètopes és el que estava esculpit i és el que van agafar els anglesos i ara està en el British. Com és de llarg el Partenó? Si agafeu el frontó i perllongueu el frontó, us donarà la part inferior de la paret. El llarg està en relació a la inclinació del frontó. Què vull dir amb tot això? Està tot pensat per a ser vist. En canvi, a Roma
que és una arquitectura fantàstica de maons, tot està pensat per a passar-hi per dins, per a viure-hi, perquè Grècia està feta per a ser vista, Roma està feta per a passar-hi. Els rituals no es fan a dins del temple, com passa en el temple cristià deriva de la basílica romana, el temple grec només és per guardar l'estàtua, per això són petits. L'estàtua es treia fora i la gent es bordava al voltant per fer el ritual. I fixeu-vos en aquest temple d'Atenea Nike, que és l'entrada, a l'entrada a la dreta de l'Acròpolis. Les columnes ja no acaben amb aquell capitell dòric, acaben amb unes volutes, que és la síntesi d'una cornamenta de toro, però si us hi fixeu en les volutes dels extrems, si en les del mig n'hi ha dues, la del lateral està posada així. Per què? Perquè la del darrere estarà posada així, de manera que al mig n'hi capigui una altra. Per què? Perquè si algú li tocava en la cerimònia estar aquí al canto, pogués veure una voluta. És a dir, tenia dret a una voluta sencera. Per tant, és el que estem dient, posar-ho en el mig, posar-ho tot en comú. Fer que la gent tingui dret a tot el que hi ha. I per això, precisament, l'altra diferència és que aquí veieu el fris escorregut, no hi ha trílifs ni mètopes. Per què? Perquè el temple dòric té un problema. Els trílifs estan a l'eix de cada columna, però les columnes dels laterals no poden estar, acabaven amb trílifs i no poden estar en l'eix de la columna. Què fan els jònics? Eliminen els trílifs i mètopes i posen un fris corregut, amb el qual s'acaba el problema. El món grec és un món pensat des dels aspectes filosòfics que hem anat intentant més o menys reproduir. Parmènides, el ser és, tot és immòbil, tot és permanent, un kuros. No hi ha manera de moure'l. És estàtic, és rígid, és simètric. Seria a l'escultura el que Parmenides a la filosofia. Està reproduint els plantejaments. Com diu aquí, l'únic camí per arribar a la veritat, diu Parmenides, és la raó. El que ens ofereixen els sentits són aparences. Fixeu-vos com és el kuros. És una figura abstracta. Recorda molt el monòlit egipci. Està molt poc treballat el que seria la musculatura, el que seria els ulls, els cabells, etc. Tot és molt geomètric. Només la raó, per tant, només la idea. Què és un kuros? És una idea d'ésser humà. No és un ésser humà real. L'ésser és present, no té començament ni fi. En aquesta figura no li passa l'edat. No és ni jove ni vell, no és ni gran, ni riu ni no riu. Què està sentint? Què està expressant? Res. És una pura abstracció. És un ésser complet, perfecte. És a dir, què és un kuros? És Parmènides fet en pedra. En canvi, tenim aquesta figura de Miró amb el discòbol en el que tot és diferent. El cos està girat com un tirabuixó, les cames estan així, el cos gira, el cap gira més, tot està cargolat, tot flueix, tot és canvi. Està agafant el moment en què un atleta està a punt de llançar el disc, ni abans ni després. Per tant, és un instant. Què diferent del kuros que està allà eternament posat? Aquest és una captació del temps, és la captació de l'esdevenir d'Heràclit, que tot es mou per contraris. Aquí, si us hi fixeu, amb les formes, la ziga-zaga del cos, la gran circunferència dels braços. En canvi, si li mireu la cara, està en certa manera idealitzada, no està representant cap esforç, perquè això ja seria massa expressionista. Això ja ho trobaríem a l'època hel·lenística. Aquí hi ha una contradicció entre un instant i una manca total de fixació per part de l'atleta del moment de tirar el disc. Per tant, no hi ha aquí, com diria Heràclit, no hi ha oposició, sinó que hi ha unitat harmònica. Problema, si tot està canviant, podem arribar a conèixer alguna cosa? Quina seria la dialèctica d'aquesta situació? Parmènides Heràclit seria bàsicament la superació de Hegel. Tesi, tot és, res no es fa, seria Parmènides. Antítesi, tot esdevé, res no existeix. Síntesi, el món en el que vivim, el món sensible, és una còpia d'un altre món, el de les idees, que és la realitat verdadera, és a dir, Plató. Aquesta mena de dialèctica està representada per la figura del cànon de Policlet, en el qual hi ha tota una sèrie de mesures que no són reals, perquè no hi ha ningú que tingui aquestes mesures. Hi ha, per una banda, un tot, per una altra banda, hi ha un canvi, aquesta figura està a punt de caminar, cosa que el kuros era impossible que caminés, té una mena de relació, la seva cama esquerra, que està flexionada,
fa que una mica al maluc li quedi més o menys tort indicar un cert moviment. És un cos idealitzat, és un cos bàsicament apolini. Hi ha 4 graus de coneixement. El més imperfecte és la imatge de la cosa. El segon, és el de l'opinió, és la cosa objecte sensible. El tercer és l'abstracció, el quart és la idea en si. Què és això, la idea en si? El Durífor de Policlet vendria a ser el quart nivell de coneixement d'aquesta mena de dialèctica filosòfica plantejada en els orígens de la filosofia grega.